Bueno, ahorita estamos haciendo más que todo en la parte de hacer los visuales para el show. Siempre partimos un poco de un concepto, ¿no? Tratamos de mantener una línea de coherencia, ¿no? A nivel visual y tengo de alguna manera una historia. Así que estamos un poco más experimental, de manera, o sea, adaptándonos un poco al sonido de la banda Nu. Entonces, por ahí vamos, estamos en proceso. Si no coneixen Nu, doncs descobriran què és Nu, que de fet només hem fet un concert d'aquest nou disc, que el van presentar fa poc. Llavors, això, descobriran Gloom, però d'una forma totalment nova i repetible, que nosaltres també coneixerem llavors, no? Bàsicament. Vull dir que és una sorpresa tant per la gent que vindrà com per nosaltres, que estarem allà vivint-ho per primera i única vegada.